Estem aquí amb el David Marín, president de FEMCAT i conseller delegat d'Inaccés, perquè ens expliqui què és exactament l'Observatori dels Idiomes. Hola, David, què tal? Hola, Dani. Molt bé, moltes gràcies. Què és l'Observatori dels Idiomes? L'Observatori dels Idiomes és l'instrument que FEMCAT, diguem-ne, ha dissenyat per entendre quin és el nivell d'idiomes de la població de Catalunya, i bàsicament no solament de la població, sinó també, diguem-ne, de la població en diversos estaments, dels nois quan surten de l'escola, dels treballadors i treballadores que hi ha en aquest país, una mica per veure aquest nivell, mirar d'encaixar-lo amb la demanda d'idiomes que tenen les empreses, per acabar veient doncs, quines són les bretxes que hi ha, per així poder, diguem-ne, abordar el problema de la manca de coneixement d'idiomes de la millor manera possible perquè, diguem-ne, totes aquelles accions que es puguin portar a terme estiguin alineades amb la problemàtica real que hi ha. I quines són les conclusions de l'Observatori? Home, les conclusions de l'Observatori són que, tot i que tenim un nivell de coneixement d'idiomes, diguem-ne, millor del que teníem fa 20 anys, segurament, no és un bon nivell d'idiomes. És a dir, la majoria dels països europeus tenen un nivell superior al nostre, no solament amb el que seria l'etapa, diguem-ne, del coneixement bàsic, sinó també, diguem-ne, amb nivells de coneixement, diguem-ne, més alts. Doncs països com la majoria dels països europeus tenen coneixement millor que el nostre. Catalunya té un nivell de coneixement lleugerament superior al d'Espanya, però tot i així Catalunya està al nivell de Bulgària en coneixement d'idiomes. I això doncs, realment és molt preocupant, perquè, com ja saps, l'economia catalana és una economia molt globalitzada, molt internacionalitzada, que intenta ser-ho molt més, i les empreses d'aquest país tenen enormes dificultats a l'hora de trobar gent amb les competències, diguem-ne, professionals adequades, però que al mateix temps tinguin la competència lingüística que els permeti desenvolupar la seva feina en un entorn internacionalitzat. David, arran de les conclusions de l'Observatori, quines recomanacions en podem extreure? Mira, la conclusió principal és que creiem que la societat sencera hauria d'entendre que els idiomes són una prioritat de país, també. I que un país que vulgui ser modern, que vulgui créixer en una societat i en un món globalitzat, ha de saber idiomes. I ha de saber idiomes correctament, no solament per sobreviure en un viatge de vacances, si em permet, sinó per poder, diguem-ne, interaccionar des del punt de vista professional d'una forma fluida i fàcil. I aquí, tant l'administració pública, amb tot el que és l'ensenyament, les empreses en quant a també posar mitjans a disposició dels treballadors perquè puguin augmentar, diguem-ne, la seva qualificació lingüística. I al mateix temps la societat en si mateixa ha d'entendre que, diguem-ne, és per les persones un element de creixement, el poder, diguem-ne, defensar-se en una llengua estrangera, i la gent ho ha d'entendre així, perquè això els farà amb ells, diguem-ne, tenir una vida més plena, indubtablement, però al mateix temps també sempre els idiomes i el coneixement d'idiomes ha sigut un element de progrés i ascensor social, i la gent, en fi, jo crec que ha de prendre consciència d'això.